Si es volen fer alguna pregunta o algun comentari del que han dit. Jo crec que no estaria malament que un cop acabat l'any ens reuníssim, potser no cal tots, però almenys els que vulguin, els missioners, i es fes com una mena de crònica dels actes que s'han fet a cada diòcesi. Jo haig de dir que, potser perquè sóc monjo, no he tingut gaire feina, però la que he tingut és molt valuosa. Sermons de festa major, moltes xerrades als pelegrins que venien a Montserrat, i la cosa que em va impactar per la seva bona organització a nivell arxiprestal, la parròquia de Sant Antoni de Vilanova i la Geltrú. Allà, el dilluns o dimarts sant, ja se sol fer una celebració comunitària, amb possibilitat de confessar-se individualment, però aquesta vegada es va fer, em van encarregar a mi, sense trencar el ritual, però anant una miqueta més enllà del ritual i adaptant-lo molt bé. Em van encarregar que jo parlés 10 minuts com a introducció i que després preparés, anava a dir 3 piulades, d'1 minut que s'anaven intercalant amb cants i amb lectures. I aleshores érem una dotzena de preveres, era a nivell arxiprestal unes 250 persones. Ja sé que 250 persones comparats amb els cristians que hi ha a l'arxiprestat, o ja no cal dir els habitants, doncs és una mínima part. Però que un vespre aquelles persones fossin convocades únicament per això i amb una celebració molt àgil que després va acabar sortint cantant el Crec en un Déu i un cant de Tesè fins a la placeta del davant, i allà vam cantar tots el Pare Nostre. Doncs bé, érem una dotzena de preveres. En el guió ja hi constava que després de la meva introducció hi havia la confessió dels preveres i, per tant, de dos en dos, bé, doncs vam rebre el sagrament i després uns quants allà mateix, a peu dret, i alguns una mica amb capelles laterals, doncs hi va haver aquesta celebració en què es palpava la gràcia del perdó i de la misericòrdia. Per mi potser és l'acte que com a missioner m'ha impactat més. També em va impactar mirant per televisió el Sant Pare, que a vegades fa aquella cara de pomes agres, no? Però, i amb els sabatots, vull dir, caminant com pot, però anava travessant la Basílica de Sant Pere mentre cantaven això, el Misericorde Sicut Pater, una cançó que no ha agradat als monjos de Montserrat, que avui l'hem cantada perquè hi ha hagut una... Perdoneu el parèntesi, però tot és una mica més d'amenitat, no? Hi ha hagut una trobada de monjos i monges a nivell de Catalunya, benedictins i cistercencs. I aleshores, doncs, ens hem concentrat allà a l'atri, barrejadets, però i cantant això, doncs, hem entrat a la basílica i després hi ha hagut la missa, etc., d'una manera molt familiar i molt informal, però cantant aquest mantra que jo poso en el llibre, Misericorde Sicut Pater, Misericorde Sicut Pater, és com una mena de mantra, però que et va... I esclar, la imatge del Sant Pare, pensant que la paraula misericòrdia és la que marcarà el pontificat del papa Francesc, com per Joan XXIII ho va ser la d'ajornamento. Bé, tot això no sé per què ho he dit. No, que estaria bé que es fes una miqueta de balanç, no en el sentit de dir, doncs, s'han fet tants actes, s'han fet tantes coses, no, sinó una miqueta per veure com aquesta iniciativa que tots ens va agafar una miqueta per sorpresa, doncs els llocs on s'ha portat amb un cert interès, i jo mateix he quedat sorprès de l'interès
que ha suscitat l'any de la misericòrdia. Això ho hem comentat a vegades alguns. Doncs potser estaria bé, anava a dir fins i tot una miqueta per agraïment als senyors bisbes, que ja que van tenir la delicadesa d'anomenar-nos, doncs de dir, bueno, hem intentat fer els deures, però sabem que els deures els hem de fer tota l'Església fins que Déu ens cridi a rebre els fruits definitius de la misericòrdia. No sé, jo també m'agradaria subratllar això que ja he dit, de fet, que aquest any a mi m'ha sorprès la bona acollida que ha tingut amb molta gent. I, no sé, per exemple, una persona que no té més interès que això, però va venir un dia i diu: m'hauria de confessar, sisplau. Jo dic que a les 5 hi ha les confessions. Diu: no, amb vostè, que és missioner de la misericòrdia. Bueno, doncs ja m'hi poso. I vaig anar de seguida, evidentment. Però vull dir que és curiós que fins i tot aquell bon senyor va fer passos per venir a trobar un missioner de la misericòrdia, no perquè tinguem més poders que els altres per perdonar pecats, que al fi i al cap els que tenim aquests poders no sé si els hem exercit, però em sembla que no, perquè són pecats tan grossos que no cal, diguem. Bueno, no cal, sí que cal, però no són aquí. Bueno, en fi. Una altra d'aquelles coses que a mi m'ha sorprès d'aquest any, esclar, ja dic, a la catedral hem fet molts actes jubilars de grups, de moviments. Ara, diumenge que ve, farem el de la vida religiosa consagrada, vaja, i així durant tot l'any. Vull dir que ha sigut, en fi, després l'himne aquest que l'hem cantat a totes les celebracions i de tant en tant, tant a la parròquia com a la mateixa catedral, un dia de cada dia, això sí, però hem fet la missa votiva de la misericòrdia, aquella que està al final del suplement del missal, que ens pensàvem que no la faríem servir mai, perquè diu, és molt curiós això, en el missal hi ha aquella missa de la misericòrdia divina que es va fer quan es va instituir que el diumenge segon de Pasqua fos el diumenge de la Divina Misericòrdia, per obra i gràcia de Sant Joan Pau II. Però diu immediatament a sota: aquesta missa no es pot fer servir el segon diumenge de Pasqua, cosa que és molt normal, perquè el segon diumenge de Pasqua és la Dominica in Albis i té altres, el Quasimodo, i té altres formularis i molt més rics que no pas aquest. Però bé, curiosament, aquesta missa acaba la postcomunió demanant que siguem misericordiosos com el Pare. O sigui que ha tingut doncs també... No sé, jo per mi, la veritat, m'ha sorprès, per una banda, l'interès que ha suscitat i per l'altra, en mi mateix, la redescoberta de la misericòrdia divina, de les obres de misericòrdia, no que no ho sabéssim, però posar-lo una mica més de subratllat, diguem, em sembla, vaja, no sé. A mi, un imprevist, molt d'última hora, serà que acabaré l'any de la misericòrdia fent de penitencier a la Basílica de Sant Pau a Extramurs, que és monestir benedictí des del segle VIII. Curiosament, no hi ha hagut interrupció de vida monàstica a Sant Pau Extramurs, que és el lloc on hi ha el sepulcre de Sant Pau. Per tant, el dia que cloureu les portes a les vostres catedrals i així, doncs amb el cardenal aquell arxiprés de Sant Pau Extramurs i l'abat i la vintena de monjos d'aquella comunitat que s'han vist desbordats. Ja hi ha una certa tradició que cada any sant algun monjo de Montserrat vagi a reforçar Sant Pau Extramurs, però aquest any no hi havíem pensat i al final, doncs mira, acabaré l'any així. Molt bé, doncs, com diu també, això el fet de ser misericordiosos també ens ha de fer ser agraïts, i davant de la misericòrdia divina, doncs nosaltres aquest agraïment des del Centre Pastoral Litúrgica ho hem volgut mostrar amb aquest obsequi que heu rebut, o si no heu rebut, doncs podeu demanar a tots els participants un llibre de la col·lecció de l'any de la misericòrdia i l'altre, doncs, com ha dit el pare Bernabé, de la col·lecció Emaús, que és aquest dietari d'un missioner de la misericòrdia. Doncs amb això, agraint també la vostra assistència, donem per acabada aquesta taula rodona. Bona nit i moltes gràcies.